Bé, Jair, t'hem buscat una nova sintonia. M'encanta. Que esperem que sigui més afí als continguts que tractarem. Nois, va molt bé per parlar de la pel·lícula d'avui, que es diu Viscosidad. Subtitulada en anglès The Incredible Melting Man. És a dir, l'increïble home que es desfà. Com no diria... té res a veure amb la viscositat. Ara estarà compareixent Joan Laporta per valorar la manifestació i el que ha dit aquest matí el president Mas. I no pot anar més escotat, eh? O sigui, va amb una americana tres talles més petita i el pit obert, pràcticament. O sigui, americana de cuir o normal? De moment, normal. Avui porta-la d'anar a treballar. Però si quan te sents feliç, se t'enxamples. És ben bé que està traient pit, clar. Ara mateix, Joan Laporta. Però ja tal qual, eh? Sí, fet aquest apunt sobre l'actualitat, ja no hi tornarem més. Nois, com diria Godard, la peli d'avui és un puto canyardo, però ja vam dir que només parlaríem de pel·lis dolentes de la caixa aquella de l'FNAC. Sí, aquella que van regalar per 10 euros. Sí, senyor, encara la tinc allà. Diu ben gros, a dalt, tinc el DVD aquí a les meves mans, ben gros, amb lletres molt grans i verdes, fluorescents, diu dirigida per William Sachs. Molt famós a casa seva a l'hora de dinar. I quan el ganxo d'una peli és un desconegut, mal. I és el director, a més a més... Un amigo que vive aquí conmigo. No sé si vive con usted, però esta peli con Alex Rebar i Burr de Benning. No saps ni si són homes o dones, no, aquests actors. No, és complicat saber-ho, i quan mires la peli també és complicat saber-ho, eh? Nois, la peli, no sé si l'heu vist, jo diria que no, però... És com gòtica. No. Deixa'm fer una crida, si algú ha vist la pel·lícula Viscosidad, dirigida per... William Sachs, i amb aquests actors... Que ens ho expliqui al Facebook de la segona hora, eh? Jo la vaig veure i em va agradar, doncs mira, endavant. Doncs endavant. La peli va d'un astronauta que pilla. Va, és això. Pilla amb uns rajos solars a través dels anells de Saturn mentre està en una expedició. Ai. Què passa quan veus el sol a través dels anells de Saturn? Doncs que se't desfà la cara. No deshidratar-se. A veure, se't desfà la cara i per algun estrany motiu aquest senyor aprofita per matar gent. Escoltem... Sí. Passen dues coses, no? Primer, sí, se't cau la cara de vergonya i després ja vas rebotat pel món matant gent. Matant gent de manera terrible, arrencant caps, coses d'aquestes. Bé. Si us sembla, escoltem, perquè només a mi parlant no té sentit aquesta secció, anem a escoltar la veu d'un enginyer aeroespacial fent un compte enrere i donant dades importants sobre aquest viatge a l'espai. Endavant. 30 segundos y contando. Astronautas informan condiciones buenas. Estic en argot més tècnic, eh? Astronautes informen condicions bones. No hi ha articles quan ets enginyer aeroespacial. Si no podem construir ja una puta frase... Són rics. Condicions bones. Que són oigans. Informen condicions bones. Bé, sempre intentem fixar-nos des de fa una secció en la música per saber si la peli és bona o no. Sempre ho hem fet nosaltres, sempre això. Sempre ho hem fet aquí. Anem a un moment de tensió màgica on l'astronauta veu la llum del sol. O sigui, és el punt crític de la peli, eh? Vull dir, el cuit. Sí, sí. Allà veu la llum del sol a través dels raigs de Saturn. Ai. En aquest moment preciós i delicat, cal que la música estigui a l'altura, no? Clar. Anem a veure quina meravella de banda sonora han posat. Nadie ha visto nunca nada igual a esto. Us ha agradat? Transmet ben bé la força dels rajos del sol tan a prop. És a dir, nadie ha visto nunca nada igual a esto. Atenció. Ojo, eh? Ai. És pur Kubrick, eh? La gent agafada a les butaques del cinema. Sí. Si és que mai es va projectar en un cinema aquesta pel·lícula. No, mai de la vida. No, i si us ha agradat això, anem amb un d'aquells diàlegs que tant ens agraden, sense música i amb pauses dramàtiques de 5 segons. Us encantarà. Steve se ha escapado. ¿Se ha escapado? ¿Y qué vas a hacer? ¿Has comprado galletas? Tú debes ser un imbécil, ¿no? Mentre persegueixen a l'hombre viscoso, us deixo que reflexioneu amb el que acabem de sentir. Hi ha una escena... Que persegueix el senyor Cuesta de Quino a quien viva, eh? Sí. És la seva veu. Has comprado galletas. No és aquest és el que persegueix a l'hombre viscoso. Aquest és l'altre. I mentre el persegueix hi ha una escena amb nens de 10 anys, els típics nens doblats per senyores de 40 anys. I hi ha un diàleg també ple de màgia i estupor. Sentim-lo. ¿Jugamos a doctores? No. ¿Prefieres al escondite? De acuerdo, pero quiero fumar.
És el que vaig dir jo quan vaig acabar de veure la tele, de veritat, eh? I no un cigarret. Bé, i acabarem amb un moment que de veritat encara em sorprèn, encara em sobta avui dia. Hi ha un moment de susto o muerte, com a tota peli de terror. Ai, per favor. On a una dona, la dona del prota, li posen una mala esquena, val? Llavors, pensem que és típic susto, el típic susto. Clar, pensem que és Melting Man, sí. La viscositat, però és el seu home. És allò de, ai, no, ai, sí, no, eres tu mi marido. Bé, escolteu el crit que fa ella, perquè, atenció, crec que l'ha doblat una gavina. Elsie, eres una gatita traviesa. Has derramado la leche. No sé, la dona cridant tres cops, eh? Els altres 30 eren d'en Víctor. Però el registre dramàtic era potent, és el que dius. Has derramado la leche. Però jo crec que sonen els violins abans, dona. No sé ni si hi ha violins en aquesta pel·li, però de veritat molt recomanable viscositat. Amb aquesta banda sonora tan potent, sí, per una cosa per una altra, recomanem avui viscositat gràcies al Dia de l'Espectador d'en Jair Domínguez. Bravo!